Les primeres propostes les tinguérem molt clares i ja en el programa les explicàvem. Era una reducció forta dels regidors alliberats i, sobretot, de la despesa que això implicava per a l'Ajuntament. Sempre hem entès que l'Ajuntament no pot funcionar exactament igual que una empresa, que ha de tenir altres criteris per a això, i, per tant, això era la proposta. Hauria implicat, o implica en realitat, una baixada d'un 40%, més de 100.000 euros de reducció en sous dels alliberats que hauríem intentat o que voldríem aplicar a serveis socials i a Borsa de Treball, donada la situació de crisi econòmica en la que molta gent continua patint. Bé, davant d'això, això va ser la proposta que duíem al plenari i que no ha eixit. No ha eixit perquè des de Més al GMSI se plantejava una altra proposta d'organització que hauria sigut més cara perquè exigia un alliberat de cada un dels grups municipals, en el cas que haver entrat ells 3, i que parlava també d'un gestor que també tindria un sou més alt del que nosaltres plantegem. I en aquesta tessitura no ens han deixat, la decisió ha sigut votar en contra de la nostra proposta i, per tant, no hem pogut comprovar si realment hauríem sigut capaços de fer funcionar l'Ajuntament en la proposta que plantejàvem i que hauria suposat aquest estalvi. I ara el que estem és replantejant-nos quina és la situació i quina és la postura que toquem al pròxim plenari per poder aconseguir posar en marxa l'equip de govern en els càrrecs alliberats que finalment decidim. Bé, anem a veure. El Berca ha sigut durant aquests 8 anys de govern de l'equip anterior un mitjà de transmissió d'ells mateix, de l'equip de govern. I entenem que no pot ser això la postura, entenem que el Berca ha de ser un mitjà de comunicació públic i al servei del públic, que doni la informació del que passa al poble, però també opinió de tots els actors implicats en aquesta vida política del poble, que porta també la veu de les associacions i que duga altres plantejaments distints, no només de l'equip de govern i què fa. Així ja, a aquest Berca últim que ha eixit, ja apareix una nova secció en la que ens explicaran quina és la seva postura als xemesinencs que estan fora del poble per uns motius o per altres, i el que esperem és que comenci a funcionar d'aquesta forma. Participació de les associacions, debats, per què no, entre les distintes postures dels grups polítics i inclús d'altres opcions no polítiques en el Berca Televisió i que reflexen la pluralitat de la societat del xemesinenc. L'objectiu no és guanyar diners o perdre en poc, sinó aconseguir la utilitat social d'aquestes instal·lacions. I això és el que es tracta. Per això la baixada que es planteja, fins i tot en algun cas del 70%, el que pretén és major participació, major públic acudint i probablement, el temps ho dirà, a la llarga això implica fins i tot major recaptació, perquè més gent participant, menys quantia per hora, però, en definitiva, major recaptació. I, sobretot, major utilització de les instal·lacions, que és l'objectiu. Les instal·lacions esportives estan perquè la gent faci esport. Una de les primeres propostes que s'han plantejat des de l'equip de govern, a proposta d'Asensio com a regidor de Sanitat, és demanar a Ribera Salut que revisi aquesta decisió, que incremente el servei d'urgències en el centre de salut del Xemesí, que n'hi ha que recordar que també agafa el Balat, per exemple, i que incremente també l'horari de vesprà per al curs que ve, a partir de setembre.